Fa una setmana, Albufera Food, una empresa productora d'arròs establida en Sollana, va llançar a les xarxes socials una iniciativa per ajudar a les persones que més ho necessiten. I és que, com ells explicaven al missatge, no totes les persones tenen accés a aliments de primera necessitat en aquests dies. Així, després de només 48 hores, rebrem més de 200 telefonades i preparen ja més de 16.000 quilos d'arròs. Nosaltres volem conèixer més de la iniciativa, pel que tenim amb nosaltres a Miguel Mínguez, responsable de l'entitat. Molt bon dia. Bon dia. Doncs com se vos va acudir aquesta iniciativa? Per què us llançareu a fer aquesta iniciativa solidària? Bé, va néixer un poc d'un contrasentit. El contrasentit de que nosaltres, que som una empresa que treballa l'arròs des de la sembra hasta el paquet, hasta el consumidor final. El nostre consumidor habitualment és hosteleria. Nosaltres fem varietats d'arròs especials, venem en un nicho de mercat d'alta qualitat, de varietats especials, que són específiques per a hosteleria. Clar, quan ha vingut tot aquest problema del coronavirus, l'estat d'alarma, s'ha tancat la venda d'hostaleria. I entonces hem trobat que els nostres graners estan plens d'arròs, que gràcies a Déu l'arròs no se fa roïn, però estan arrebossats. I ara mateix no sabem quan anem a vendre. Teníem una quantitat d'arròs que la teníem preparada ja, a punt per a vendre, i se'ns han caigut els clients. I pensant-ho veiem que n'hi havia molta gent que tenia problemes i que era el moment de donar un pas. Entonces hem dit, nosaltres tenim els graners més plens que mai i en canvi la gent ho necessita ara més que mai. Entonces va ser una cosa prou natural. Vam decidir, l'arròs que tenim preparat per a vendre a hosteleria, el que encara no tenim preparat, pues anem a esperar, però el que ja tenim preparat, per almenys anem a donar-li eixida i, 700.000 quilos, en 700.000 quilos d'arròs poden fer 160.000 plats d'arròs. Jo crec que és una bona ajuda. Una molt bona ajuda. El que proposàveu era empaquetar-lo en paquets de 2 quilos i demanàveu que entitats, voluntariat, el que sabera com poder repartir-lo i com poder arribar a aquesta gent que de veres ho necessitava es ficarà en contacte amb vosaltres. S'esperàveu que en 48 hores anàveu a tindre aquesta resposta? No, nosaltres tots els anys fem alguna donació i tenim una sèrie d'entitats en les que treballem tots els anys. Què passa? Que en aquest cas el que volíem era una quantitat més gran de lo que donem habitualment i a més volíem que se repartira molt més ràpid. Entonces, com volíem que es repartira molt més ràpid, pensàrem que era molt millor, en lloc de donar-li tot a una entitat gran que ho poguera assumir i repartir-ho a pocs, sinó repartir-ho nosaltres a poquets a moltes entitats, per a que arribara molt ràpid a la gent que ho necessita ara, no ho necessita d'ací 6 mesos ni d'ací un any, ho necessita ara. Entonces, quan dic, no tenim prou contactes d'entitats, però nosaltres treballem en 4, 5, 6 associacions solidàries normalment i necessitàvem més. El que passa és que el que no esperàvem era esta quantitat de respostes. Segueixen entrant sol·licituds. Ja han ficat en redes socials que ja en tenim prou, que ens agradaria donar-li a tot el món que els demana, però clar, ja no podem repartir-ho més perquè no té sentit capilaritzar tant. Entonces anem a repartir-ho en alrededor d'unes 15, algo més, unes 15 entitats possiblement, estarem en torno a 1.000 quilos per entitat, perquè pensem que és el que es poden capitalitzar. Hem seguit uns criteris per a repartir-ho i a veure com ens va funcionant. La veritat és que, a més d'això, en les telefonades, pel que m'he pogut assabentar, també heu rebut molta solidaritat de tornada, i és que el vostre gest el que ha fet és que molta gent que estiguera a casa es plantejara, doncs jo també podria ajudar, i fins i tot hi ha gent que ha pagat per part de la producció per a que s'envien encara més paquets. Pues mira, una de les coses que jo quan nosaltres habitualment fem donacions i no les publicitem, no se publiciten les donacions. En canvi, en aquest cas hem volgut fer-ho públic també. I ho hem volgut fer-ho públic perquè volíem provocar aquest efecte cridada, que n'hi haguera gent que diguera, si aquesta gent que és gent normal ho fa, jo també ho puc fer. A la meva manera també ho puc fer. I la veritat és que jo estic convençut que n'hi ha molta gent que ho haurà fet i nosaltres no sabem res, inclús n'hi ha uns pocs, han hagut 2 entitats que han cridat per a dir nosaltres no volem que ens doneu arròs. Nosaltres volem comprar un poquet d'arròs per a donar-lo nosaltres a uns tercers. I entonces han hagut 1.600 quilos addicionals a aquests 16.000 que els han pagat unes altres entitats
per a donar-los. O sigui que nosaltres hem donat 17.000, però altres entitats han aportat 1.600 quilos més. De moment, això ja va per davant. Home, l'efecte cridada ha funcionat i de valent. Bueno, jo crec que sí. El que passa és que ens ha pillat un poc, perquè nosaltres no estem acostumbrats a fer aquest tipus de comunicacions, i clar, duguem el que va de setmana en vinga cridades de gent, no? Ja, ara va ser un poc complicat parar l'avalanxa, no? Però bueno, a poc en paciència, en educació li anem dient a la gent que ja no podem més, que ara, a partir d'ara, el que estem és encantats si n'hi ha algú més que ens vol ajudar per a acumular més arròs, per a poder aportar més arròs, perquè necessitats n'hi ha. El que s'ha demostrat en esta setmana que estem és que n'hi ha moltíssimes entitats que estan tot l'any treballant per als demés i que tenen moltes necessitats. I que tots tenim que tirar una maneta. Nosaltres ho hem fet ara, és una cosa puntual. Jo crec que els que realment tenen molt de mèrit són els que estan tot l'any treballant per als demés. Vosaltres tampoc se resteu el mèrit perquè, per exemple, l'agricultura és un d'aquests sectors que no ha parat de treballar per a continuar donant el servei, per a que nosaltres a les nostres cases no ens faltarà de res. Per tant, vosaltres també seríeu d'aquests herois o sou d'aquest col·lectiu igual que també cada dia s'aplaudís a les 8 de la vesprada. L'agricultura, el llaurador valencià està molt necessitat d'autoestima, perquè du molts anys seguint tratat com el més tonto en la cadena alimentària. N'hi ha una cadena en la que se produeix un aliment i va passant per intermediaris fins que se ven al consumidor final, tot el món té la seva remuneració i al final el llaurador no cobra el que correspondria. I el llaurador valencià està molt maltractat. És molt positiu que en aquests moments de crisi la societat s'estiga donant-se compte que el que està en el camp no és el més tonto de la cadena, sinó que és un eslabó fonamental, que és part del paisatge, que és part del nostre patrimoni, que és part de la nostra història i que és fonamental per a que puguem menjar tots. Així que dins de lo mal, jo sempre tracto de ser positiu, així que sempre tracto de buscar lo positiu dins de lo negatiu. Així que dins de lo negatiu d'aquest horror que estem vivint en aquesta situació de pandèmia, per lo menos crec que ens va servir per donar-nos compte de les coses que són importants i dels treballs que són importants i que no podem deixar perdre. Efectivament, és que no podem deixar-los perdre perquè a tots ens agrada menjar taronges del campet, a tots ens agrada la fruta i la verdura ben fresca i si no tenim nosaltres llauradors a la nostra terra no podem fer-ho. No podem fer-ho. I no se donen compte. Jo he viscut fora, he tingut la sort de viure fora i de tornar. I la majoria dels espanyols que viuen fora volen tornar perquè és que com en casa ningú lloc i en València se menja molt bé i en tota Espanya es menja molt bé i no estem acostumbrats. Jo he viscut a Anglaterra i la fruta i la verdura no és igual, no té res que veure i ho tenim que valorar. Doncs esperem que servisca per això, per a que es continue valorant la vostra tasca, que és fonamental i bàsica, però també que servisca per a fer un xicotet canvi de xip i que ens adonem, com bé has dit, Ades, que és molt necessària la solidaritat de tots i totes i en aquest moment, si hem despertat ahir aquest granet de sorra que la gent vol ficar a la seva societat, que continue fent-ho. Pues sí, totalment, estic totalment d'acord. Crec que en moments de crisi cada un ha de triar si vol traure el millor de si mateixa o el més roïn. Crec que és el moment de créixer com a persones i de fer coses per als altres. Doncs moltíssimes gràcies, Miguel, per la iniciativa i sobretot per haver xerrat amb nosaltres i haver-nos-la acostat. Només no me voldria acomiadar de tu sense que, si vols, fer un cridament a aquestes entitats o associacions que tal volta volen fer encara més gran aquest projecte, que es fiquen en contacte amb vosaltres per a continuar portant l'arròs de l'Albufera fins a tots els punts d'Espanya que faci falta. Moltes gràcies, això seria fantàstic. Els que ens vulgui ajudar, nosaltres estarem encantats. Ara tenim una llista enorme d'entitats i el que voldríem és poder facilitar-los més arròs encara. Moltes gràcies. Una salutació molt gran, Miguel. Un abraç.